Moltes gràcies, presidenta. Bon dia, diputades, diputats, persones que ens acompanyen avui, i honorable conseller. I gràcies, conseller, per la intervenció. M'ha encantat, m'ha encantat. L'única pega és que m'ha semblat que explicava el pressupost de l'Arcàdia Feliç i no pas el de Catalunya. Jo els pressupostos que m'he llegit han estat els del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i no m'ha semblat que anessin en la línia que vostè ha indicat. Els objectius estratègics del govern tenen molt poc o gens en compte la cohesió social i com a mostra aquests pressupostos del 2017 no són pressupostos socials. Em repeteixo amb el que ja han dit els meus companys. Vostès haurien pogut modificar la fiscalitat tal com hem demanat Catalunya Sí que es pot i el Partit Socialista de Catalunya per tal de convertir-la en una fiscalitat més justa i progressiva i disposar de més recursos per tal que els pressupostos siguessin de debò socials. No estan disposats a fer-ho, no semblen disposats a fer-ho. I malgrat la seva intervenció, vostès també situen la cultura fora de les polítiques socials. Els pressupostos fan èmfasi en aspectes simbòlics com els acampaments nacionals o el projecte d'un nou país, aquesta Dinamarca mediterrània, i no posen l'accent en la cultura com un dret de tots els ciutadans i ciutadanes, tal com explicita l'Estatut de Catalunya. Malgrat que podem compartir amb vostès alguns aspectes com la internacionalització de la cultura o l'aposta per l'empresa cultural en el context del segle XXI, en les seves polítiques culturals ens manca del tot el vessant social. Per cert, pel que fa a les biblioteques és cert que hi ha una clara voluntat de millora i que el sector editorial n'està content, però estem encara molt lluny del que hauria de ser, del que necessitem. Per explicar-li la nostra visió de la cultura, m'he permès manllevar unes paraules de la Marina Garcés, que diu: la cultura no pot ser una esfera separada de la societat. No pot ser només una opció d'oci, ni un sector de la indústria, ni un apartat del PIB. Continua dient la Marina Garcés. Hem convertit la cultura en un recurs potentíssim del capitalisme alhora que ens empobrim culturalment. Desapropiar la cultura és treure-la d'aquesta captura sectorial capitalista i entendre-la com una cosa viva que forma part intrínseca de la vida humana. Això és el que no fan aquests pressupostos. D'altra banda, el govern posa en clara correspondència cultura i llengua, però, en canvi, instruments culturals com són la ràdio i la televisió catalanes estan completament deslligats de programes i objectius culturals. Justament els mitjans de comunicació haurien de tenir, en aquest sentit, un paper rellevant i no exclusivament des de l'òptica del suport a la producció audiovisual catalana, producció, per cert, privatitzada en mans d'uns quants exdirectius de la televisió pública de Catalunya que fan de les seves productores un cercle tancat, del tot opac i inaccessible a la producció i a les obres dels creadors independents. Sorprèn, cada vegada menys, que els objectius programàtics del govern manifestin el compromís de situar la cultura en el centre de les estratègies mentre els pressupostos no ho corroboren de cap de les maneres. És més, queden molt per sota del que va anunciar el conseller en la seva primera compareixença en aquest mateix Parlament. El conseller va dir al febrer que aspirava a tenir un pressupost de cultura de 298 milions i va advertir que si no es modificava la tendència a la retallada hi havia el risc que l'ecosistema cultural es col·lapsés. Doncs bé, ja som al moment del col·lapse. Insistim, aquests pressupostos no són suficients per consolidar serveis i per donar respostes a les necessitats de la ciutadania, per les quals tenim competències plenes. Resumint, ja ho hem dit altres vegades, vam tocar os i continuem rascant os. També hem dit altres vegades, però volem reiterar-ho. Un país sense cultura, sense creativitat i sense innovació no té futur. La cultura i l'educació han de ser dos dels pilars fonamentals dels béns comuns de qualsevol país que vulgui una ciutadania lliure, crítica i reconeguda. En definitiva, els pressupostos haurien d'afavorir, i no ho fan, la cultura com a servei públic. Aquest pressupost del 2017 proposa destinar a la cultura i llengua 261 milions del total dels 28.310 milions pressupostats. Volem recordar que el 2010 el govern d'Entesa en destinava 366 d'un pressupost total de 32.518,5 milions. Tot i que l'increment del pressupost és de 21,9 milions, aquesta conselleria té el segon increment, sempre comparant-ho amb el 2015, el segon increment més baix després de presidència. És el departament amb menys creixement. Cultura, 200,9
209,2 milions d'euros respecte als 191,2 del 15, és a dir, un 9,4% en 2 anys. Llengua, 37,2 milions d'euros respecte al 34,7% del 2015, o sigui, un increment del 7,3%. Tot i l'augment, la xifra de cultura per habitant no està massa per damunt dels 20 euros, quan el 2010 era de 42-45 euros per habitant. I per acostar-nos als que fan a altres països d'Europa, per exemple la Dinamarca atlàntica, hauríem d'arribar als 60-70 euros per habitant, o sigui que la Dinamarca mediterrània està lluny encara de la Dinamarca atlàntica. Per tant, aquest govern continua mantenint el de Cultura com un departament amb el pressupost més baix, tot i haver incorporat la política entorn de la llengua. I en aquest sentit voldria remarcar que aquests més de 37 milions que s'hi destinen podrien ser una bona notícia si la llengua es considerés només un factor cultural, que ho és, evidentment, però és que la llengua va més enllà d'això, per exemple, les polítiques d'ús social, que vostè mateix en parlava. Per tant, aquesta xifra aparentment saludable no es pot considerar que vagi destinada íntegrament a cultura. D'altra banda, vull remarcar que amb l'excusa de la llengua s'opta per afavorir la colonització cultural a través del suport al doblatge de les pel·lícules nord-americanes. Anem ara un moment a l'anàlisi pressupostària pel que fa a política cultural. Vostès mostren que la cultura no és una prioritat. No hi ha ni compromís ni voluntat política de situar la cultura en la centralitat política o d'atorgar-li un paper actiu en la cohesió i benestar del país. Aquests pressupostos del 2017 ni són els més socials ni són els millors per la cultura. Han fet uns pressupostos mercantilistes, amb poca orientació a la cultura social i comunitària. Els seus pressupostos infravaloren, o encara pitjor, menyspreen els governs locals i el seu compromís en la política cultural. Convé recordar que els governs locals són governs de país i destinen, sense tenir una competència ben definida, el percentatge més alt de qualsevol nivell de govern a polítiques culturals. Volem assenyalar, per cert, que el departament no ha mogut ni un dit ni ha obert la boca pel que fa a les escoles de música i dansa. Sabem que pertanyen a ensenyament, però també el Departament de Cultura hauria d'estar preocupat per aquestes escoles de música, que es mantenen gràcies al finançament dels ens locals. I també volem aprofitar per recordar la importància de la comissió mixta entre el Departament de Cultura, les diputacions i les entitats associatives d'ens locals i la imperativa necessitat que no s'elimini. Els seus pressupostos continuen obligant les diputacions a destinar recursos a la programació i difusió cultural, qüestions competència de la Generalitat. I, esclar, aquests recursos deixen d'aplicar-se a partides que sí són competència de les diputacions. Els seus pressupostos mantenen les prioritats en els grans equipaments culturals de capitalitat si observa poc èmfasi en la política cultural de proximitat. Els seus pressupostos contemplen mínimes inversions territorials, no cobreixen compromisos ni permeten un desenvolupament de les estructures territorials i municipals per fer de la cultura un eix estratègic del país. Tot això malgrat el que vostè deia a l'inici, però nosaltres no hi hem sabut veure aquesta voluntat de fer arribar la cultura a tot el territori. Vostès fan una aposta pel suport a la creació vinculada a l'empresa i al consum, la qual cosa implica una cessió considerable del pressupost i un trasbassament a les arques dels lobbies de la indústria de l'espectacle de la ja de per si escassa dotació pressupostària. Es posa l'èmfasi en el consum i la producció com a política d'accés i el creador queda condicionat a l'estratègia de mercat, no a la innovació, al pensament crític i lliure i a la reflexió. En realitat, però, la creació no es pot mesurar per la seva rendibilitat, sinó perquè s'hauria de poder mesurar per l'impacte que té. D'altra banda, si analitzem altres models com el francès, l'ajut és un estímul, però mai representa el 100% del finançament públic de l'activitat. El que fa l'ISEC és crear un conjunt d'empresaris dependents i no estimular els emprenedors ni el talent. De fet, els creadors estan proscrits a l'ISEC. Només cal veure, per exemple, les engrunes que rep el Llull o que rep la Institució de les Lletres Catalanes. La normativa de l'ISEC també exclou la coproducció amb la resta de cultures europees, una posició autàrquica contrària a la vocació europea de la societat catalana. Vostès situen com a objectius estratègics l'emprenedoria, els nous models de negoci i la recerca de nous finançaments. No està malament, però en canvi no consideren en absolut les polítiques de creació, ni la relació entre creadors i sistema educatiu, ni aposten per garantir el dret a la cultura, ni lluiten contra la pobresa cultural, ni adquireixen el compromís social que situa la cultura com a motor d'emancipació individual i col·lectiva.
Vostès anuncien tímidament, però no ho reflecteixen pressupostàriament, el fet d'orientar la cultura com a valor i com a factor de transformació cultural. És a dir, insistem un cop més, vostès veuen la cultura com a objecte de consum, com a generadora de beneficis, com a creadora d'ocupació, però ens manca que hi hagi garanties d'accés universal a la cultura. Vostès mantenen les subvencions en el marc de l'esfera política, obviant el paper que el Conca pot i hauria de fer. No sé, jo li voldria preguntar, conseller, serà vostè el qui enterrarà el Conca? No es revisen ni es transformen ni s'optimitzen o se suprimeixen estructures eminentment propagandístiques, buides de contingut i sense cap utilitat per als sectors de la creació. Estructures que tenen una despesa superior proporcionalment a la de la gestió de polítiques que el pressupost els encomana. La simplificació, racionalitat i independència s'han quedat al calaix. Aquest pressupost consolida l'ISEC al marge de l'OSIC. L'ISEC és un instrument esclerosat que no ha implementat les recomanacions del síndic de comptes. Continua mantenint en el seu sí persones amb responsabilitats i interessos empresarials que són les que redacten i aproven les clàusules de les convocatòries, que són les consultades i les que pacten els noms dels membres de les comissions i les que presenten després les pròpies empreses o dels seus lobbies a les convocatòries i reben de forma regular i sostinguda en el temps les subvencions. Al marge que estem mantenint dues estructures, ISEC i OSIC, per fer polítiques culturals, tot i que una, l'OSIC, amb molt poca competència. Vostès continuen obsedits a mesurar la quantitat de públic, nombre d'entrades venudes al Liceu, a l'Auditori, al Teatre Nacional, però s'obliden de l'accés de nous públics a tots aquests equipaments, perquè moltes de les entrades comprades per anar al Liceu són per aquelles mateixes persones que compren entrades per anar al Teatre Nacional o a l'Auditori. S'entesten, doncs, en els públics més que en els nous públics. Tots els seus objectius, tots els seus indicadors es refereixen a l'impacte sobre els agents i les empreses culturals. Ni un es refereix als creadors i les creadores. Els creadors i creadores queden fora dels pressupostos. De fet, és la cultura sense els creadors i les creadores. El pressupost de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, tot i no ser el que hauria de ser, és superior al de polítiques públiques de cultura. 306 milions enfront dels 209 milions de cultura. També aquí sorprèn com la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals s'ha acostumat a pagar la totalitat de les produccions sense estimular les coproduccions amb la resta de televisions europees, com fan totes, inclosa la BBC, que tant ens posen com a exemple. La llei del cinema es desplega exclusivament pel que fa a produccions i exhibició, però no hi ha cap compromís pel que fa a desplegament de la llei, especialment en el vessant educatiu, en el suport a cineclubs i a la xarxa de pantalles. Contrasta el context de precarietat laboral en tots els sectors culturals amb l'accent de mercat i negoci del sector cultural que vostès li posen. Considerem que les grans institucions no haurien de rebre cap subvenció si mantenen les subcontractes amb els seus treballadors. S'ha d'acabar amb la precarietat laboral d'aquest sector. D'altra banda, els indicadors d'impacte dels programes són poc ambiciosos. Són idèntics gairebé als de l'any passat. I finalment no veiem cap reorientació de l'1% cultural que prima els acords amb l'Església Catòlica. Conclusions, aquest pressupost suposa un menyspreu a la cultura com a dret de l'estat del benestar, un menyspreu a la cultura com a sector estratègic i un menyspreu a la participació de la ciutadania en la cultura. En definitiva, el pressupost de 2017 no permet creure que el govern vol donar centralitat a la cultura. Estem construint un país sense futur perquè sense educació i cultura no n'hi ha. Per totes aquestes raons, el que proposem des de Catalunya Sí que es pot, el nostre grup parlamentari, és una esmena a la totalitat del pressupost de la secció de cultura. I hem presentat també unes esmenes que, en coherència amb aquestes reflexions, plantegen el pressupost alternatiu per a Catalunya Sí que es pot en relació a la cultura. Faig uns breus apunts i ja acabo. Uns increments pressupostaris que garanteixin els programes que són la base del sistema cultural públic, un ajust solidari i responsable que garanteixi la preservació pel que fa a polítiques de creació, accessibilitat a la cultura, consolidació i ampliació de públics, etc. I la transparència i control en la gestió de les institucions i dels procediments. I tota aquesta política la plantegem des del compromís d'avançar amb la participació dels experts i sempre mantenint la consolidació d'una política de distància prudencial amb el govern que ja s'havia iniciat de forma consensuada entre totes les altres forces polítiques del país. Moltes gràcies.